Please don't ask me. Hi ha un territori de treball i silenci, on és possible viatjar a través del temps, on la pedra guarda la memòria dels segles, on la història ens és propera i ens emociona. Hi ha un espai obert a un paisatge únic, amb marges de pedra seca i camps infinits on els camins són sempre oberts. Hi ha un espai on totes les aventures són possibles. Una terra de princeses i reis, de cavallers i de dracs, on les llegendes cavalquen amb el vent. Hi ha un lloc on el cel i la terra s'ajunten per oferir-nos la lliçó eterna del fruit madur i l'alegria dels sentits. Hi ha un territori molt a prop que et durà molt lluny. La ruta del Cister. Un viatge interior. Hi ha 25 propostes per viure la ruta del Cister. Descobreix-les al nostre web.